14 seran els concerts d'aquestes formacions corals, tres d'elles que compten amb el patrocini de la Fundació d'Avalos Fletcher, que se realitzaran en el Mercat Nadalenc instal·lat a la plaça Major. Convidar a tots els veïns i veïnes de Castelló a este extensíssim Nadal a Castelló, que enguany té més activitats que mai i més activitats musicals i corals que mai.